Bona tarda. Òmnium Cultural ha presentat els seus projectes per a la campanya Ara és l'hora del 27S. L'entitat ha fet una crida als voluntaris de la comarca a participar en diferents activitats, com ara una macroenquesta telefònica anomenada Vot a Vot o Iniciativa 10 Més, que té l'objectiu de convèncer els indecisos. Tampoc es vol oblidar les visites a casals de la gent gran. Ho expliquem de seguida, abans però volem saber el més destacat del dia. Ho fem en el següent sumari. Els comerços han sortit al carrer per oferir els seus serveis i productes a un preu mòdic en el Fora Stocs d'estiu. Des de Terrassa Centre es fa una valoració positiva de la fira. Una exposició del prestigiós fotògraf Chris Terry ens acosta al costum de compartir el menjar amb família arreu del món. La mostra es pot visitar al Vapor Universitari fins al 31 de juliol. Pablo Villalobos i Laura Vílchez es proclamen guanyadors de la Night Running Series. La segona edició s'ha celebrat aquest divendres amb l'arribada i sortida a la plaça de Can Roca. Òmnium Cultural ha presentat aquest divendres els seus projectes per a la campanya Ara és l'hora del 27S. L'entitat ha fet una crida als voluntaris vallesans a participar en diferents activitats, com ara una macroenquesta telefònica, batejada amb el nom de Vot a Vot, o l'iniciativa 10 Més, per convèncer els ciutadans indecisos. A 65 dies per a les eleccions del 27 de setembre, l'Aula Magna del Centre Cultural de Terrassa ha acollit aquest divendres la presentació per part d'Òmnium de les diferents activitats de la campanya Ara és l'hora, en les que els voluntaris vallesans hi podran participar. Gerard Birba, membre de la Junta Directiva d'Òmnium, ha explicat davant d'una trentena d'assistents les principals accions de la campanya dissenyada per l'Assemblea Nacional de Catalunya i Òmnium Cultural en favor del vot independentista al 27S. Aquesta campanya promou diversos projectes i també promou un dels actes més importants, que és l'anar l'11 de setembre a la Meridiana, una mobilització que un cop més volem que sigui massiva, transversal i molt participativa, com ha sigut les darreres diades. Entre les iniciatives hi ha visites a casals de gent gran, el 10 Més, pel que cada voluntari ha d'intentar convèncer a 10 coneguts indecisos, o una gran enquesta telefònica anomenada Vot a Vot, que vol superar el milió de persones consultades. Es tracta d'una macroenquesta que estem fent a nivell telefònic, pel qual a través del telèfon doncs, es fa una sèrie de preguntes i un debat amb gent a les quals se li demana la seva opinió a través, insisteixo, del telèfon. A més, és un projecte en el qual el territori pot participar, la gent de Sabadell, Terrassa o de Rubí, per exemple, doncs, la propera setmana i en dies diversos aniran a un call shelter i de forma massiva doncs, participaran en aquest projecte. Sense oblidar, tornar a organitzar novament un 11S massiu i transversal, que enguany tindrà la Meridiana de Barcelona com a escenari. Va continuar les mobilitzacions de la diada. Canviem de tema. La fira Fora Stocs d'estiu ha omplert aquest dissabte la plaça Vella d'oportunitats. En total, 42 carpes entre la plaça Vella i el carrer Major, que se'ls ha afegit unes 25 parades més a peu de carrer davant de les botigues. Per als comerciants ha estat una bona oportunitat de desfer-se de productes. Els comerços han sortit al carrer i s'han reunit al centre de la ciutat per oferir els seus serveis i productes en estoc a un preu mòdic. Es tracta de la fira Fora Estocs d'estiu. Finalment, la gran preocupació, el temps ha aguantat força durant el matí i la pluja només s'ha deixat veure en algun moment puntual. En total, 42 carpes entre la plaça Vella i el carrer Major, que se'ls han afegit unes 25 parades més a peu de carrer davant de les botigues. Aquesta xifra significa pràcticament els mateixos comerços que hi van haver en el Fora Stocs d'hivern, que va tenir una important tendència a l'alça respecte a altres edicions. Per als comerciants ha estat una bona oportunitat de desfer-se de productes antics. Molts repeteixen l'experiència. Des del començament, bueno, ja fa com 6 anys o així que ho estem fent. I bueno, hi ha temporades que venem més, però jo crec que avui, com hi ha més coses a 1 euro, 2 euros i 3 euros, potser en vendrem més que altres anys. Avui és un dia per treure tot el que tenim i no és significatiu, no, perquè el dia a dia a la botiga és el que marca si va bé o no. I ara mateix les coses no estan bé, però bueno, això anima una mica. Ja fa anys des del començament que venim, només a l'estiu, perquè a l'hivern és diferent, però sempre ha anat bastant bé.
Els primers anys bé, l'any passat una miqueta més fluixet i aquest, com tal de cobrir, ja estem satisfets. El Fort Stocks remata el període més intens de rebaixes d'estiu. Al mes d'agost baixa l'activitat comercial a Terrassa i les botigues aprofiten per fer liquidacions i començar a mostrar productes de tardor. Doncs parlant de vendes, bones vendes a les rebaixes d'estiu, però cada cop més esglaonades. Els descomptes i les ofertes de tot l'any fa que les rebaixes quedin més diluïdes. I és que la forta calor del mes de juliol ha fet que els productes que es venguin més són els relacionats amb l'estiu i l'equipament de la persona. Terrassa Centre fa una bona valoració tant del Fort Stocks, celebrat aquest cap de setmana passat, com de les rebaixes que aquests dies arriben al punt final. La forta calor del mes de juliol ha fet que els productes que es venguin més són els relacionats amb l'estiu i l'equipament de la persona. El que té més èxit al Fort Stocks és l'equipament de la persona. I llavors aquesta és doncs, la branca amb què surten més. Si bé hi havia ferreteries, hi havia calçats, que també és equipament de la persona, hi havia objectes de regal i altres coses. El fort és l'equipament de la persona. Les botigues del centre han tingut unes bones vendes els primers dies de rebaixes animades pel bon temps. La primera setmana va anar mitjanament bé, després va ser molt escalonat, i ara, per contra, es torna a vendre. O sigui, ara coses que tenien aquesta última setmana ha estat bona. Ja no pel Fort Stocks en si, sinó tota la setmana. Cada vegada les rebaixes estan més diluïdes amb la temporada normal. La llei ja no especifica un dia d'arrencada dels descomptes i les grans cadenes, cada vegada més esteses als centres de les ciutats, ofereixen contínuament ofertes i preus rebaixats. Ara hi ha qui fa ofertes tot l'any. Hi ha qui comença les rebaixes abans. La gent tampoc està disposada que un article avui valgui 100 i demà 50, sinó que bueno, o s'espera o mira què fer o on comprar-ho mentrestant. La gent també està molt informada, perquè sap el preu que venem a Terrassa, sap el preu que venem a Sabadell, Igualada, Granollers i Barcelona. Terrassa Centre assenyala un lleuger repunt de les vendes en el sector tèxtil en el conjunt de l'Estat, encara que matisa que aquest increment no s'ha notat per igual a totes les botigues. El Llac dels Cignes ha desplegat aquest passat divendres les seves ales al Centre Cultural Terrassa. El Ballet de Moscou ha representat l'obra de Pieter Tchaikovsky per segona vegada a la nostra ciutat. I ho ha fet amb un desenllaç feliç, en què triomfa l'amor entre Siegfried i Odette. La companyia continua, però, la gira Girona, Tarragona i Barcelona. El Centre Cultural ha viscut aquest divendres la representació del Llac dels Cignes, de la mà del Ballet de Moscou. Ho ha fet per segona vegada, després que la companyia de dansa ja trepitgés l'any passat la ciutat de Terrassa. El director i fundador del Ballet de Moscou, Timur Faitjev, explicava fa uns dies que arribaven en el millor moment de la seva trajectòria, un fet que han pogut comprovar els espectadors que han assistit a la representació. També han pogut veure com el Llac dels Cignes del Ballet Moscovita opta per un desenllaç feliç en la relació de Siegfried i Odette. Així doncs, el malvat Rothbard finalment no aconsegueix mantenir el malefici que lliga Odette a tenir el cos de Cigne per la resta de la seva vida. En la nostra versió, entre la lluita del bé i el mal, qui surt vencedor és l'amor. I al meu entendre ha de ser així. No ho concebo de cap altra manera. Dalt de l'escenari, els espectadors han presenciat els moviments dels solistes Alexei i Cristina Terentiev, que també són parella a la vida real, a més de la trentena de ballarins i ballarines que interpreten l'obra de Pieter Tchaikovsky. El paper de la solista principal destaca especialment el desdoblar-se en dos personatges molt diferents, una Odette blanca, fràgil i delicada, i una Odile fosca i malvada. Una actuació que, en paraules del director de la companyia, està a l'abast de molt poques ballarines. El Ballet de Moscou ha celebrat recentment el seu 25è aniversari amb un total de 105 gires a l'esquena i amb més de 2.000 funcions representades. Durant aquest estiu se'ls podrà veure a Girona i a Tarragona amb l'obra Don Quixot, i també al Teatre Tívoli de Barcelona, amb el Llac dels Cignes i la Bella Dorment. Una exposició mostra com es menja en família arreu del món. A través de fotografies, el Vapor Universitari acull fins a final de mes el treball del fotògraf Chris Terry, especialista en l'àmbit de l'alimentació i la gastronomia.
Una exposició que aplega imatges del prestigiós fotògraf Chris Terry, especialista en l'àmbit de l'alimentació i la gastronomia, ens acosta a un costum tan quotidià com universal, com és compartir el menjar en família arreu del món. La mostra es pot visitar al Vapor Universitari fins al 31 de juliol. Per fer les fotografies, Terry va viatjar a 5 països de 3 continents diferents, cercant un costum universal, compartir el menjar en família. El seu objectiu és trobar què és el que ens uneix. Per això, l'artista britànic va fotografiar diverses famílies que reben l'assistència del Programa Mundial d'Aliments de les Nacions Unides. Es tracta d'una mostra organitzada amb motiu de l'Any Europeu del Desenvolupament, conjuntament amb el Programa Mundial d'Aliments de les Nacions Unides. L'exposició forma part d'un projecte d'abast europeu. A través de la pàgina web familymeal.eu es pot obtenir més informació sobre el significat universal de menjar en família, així com més fotografies i receptes de cuina típiques dels països representats a les imatges. L'alcalde Jordi Ballart i el tinent d'alcalde Amadeu Aguado han fet aquest divendres un recorregut per les fotografies de Terry. Els ha acompanyat el director de la representació de la Comissió Europea a Barcelona, Ferran Tarradellas. I també us expliquem que el Bauhaus, el bar de la Casa Bauman, ha comptat aquest diumenge al migdia amb l'actuació de No Papers, un grup de músics xilens i catalans que han ofert diversos estils des del rock sinfònic, world music, blues, funk i jazz. No Papers ha ofert un repertori de versions d'algunes cançons i temes musicals adaptats al seu estil, tant clàssiques com més actuals. Un nombrós públic ha pogut seguir amb atenció la veu de la cantant Marta, que ha versionat cançons de l'estil de tots els temps. Aquest divendres es va celebrar la segona edició de la Night Running Series Terrassa. És la tercera prova del circuit Tom Tom. Unes 500 persones van participar amb sortida i arribada a la plaça de Can Roca. Abans, els protagonistes van ser els més petits de la casa. Prop de 500 persones han participat aquest divendres a la nit en la segona edició de la Night Running Series amb sortida i arribada a la plaça de Can Roca. La cursa de 10 quilòmetres l'han guanyat Pablo Villalobos i Laura Vilchez, cap dels dos adscrits a cap club. En categoria masculina, Villalobos ha completat el circuit en 31 minuts i 12 segons. 45 segons després ho ha fet Miquel Blanchard i per completar el podi Mohamed Aguzal. En la categoria femenina, Vilchez ha fet 39 minuts i 50 segons, a més de 2 minuts de la segona classificada, Tania Guerra. Completa el podi femení Maribel Haldín. La cursa llarga l'han completat 240 corredors entre la categoria masculina i la femenina. Sí, hombre, la verdad es que siempre hace ilusión ganar una prueba y bueno, pues me hace ilusión estar aquí en Terrassa con mi compañero, con Jaume, que bueno, lleva un par de años ahí con sus lesiones y mira, pues poder aquí visitarle en su ciudad y una carrera que organiza él y por mi parte pues encantado y hacerme con la victoria en una carrera pues que ha sido más rapidilla de lo que esperaba, aunque el circuito tiene sus cuestas, pero bueno, ya te digo, muy contento. És molt dura i sort que portava un acompanyant que m'ha portat tota la cursa i he pogut guardar una mica de forces pel final. Bueno, porto tota la temporada fent curses, aquesta ja és l'última per acabar i ja està. I a partir de setembre començaré un altre cop a entrenar i tornarem a fer curses. En els 5 quilòmetres el podi l'han encapçalat els independents Pol Solanelles i Núria Tió. Solanelles ha fet el recorregut en 16 minuts i 41 segons, només 5 segons menys que el segon classificat Javier Ojeda i 29 menys que el tercer Mohamed Safar. En dones, Tió ha fet 19 minuts i 19 segons, a més de 2 minuts de Laura Martínez i Sílvia Vila. En total, 186 corredors i corredores han completat el circuit de 5 quilòmetres. I nova empenta del futbol base del Terrassa Futbol Club. Tots els canvis que s'han produït a les darreres setmanes en el primer equip també tenen repercussió en la pedrera del club agarenc. Aquest divendres s'ha presentat davant dels pares el nou projecte de cara a la propera temporada.
El Terrassa Futbol Club ha presentat aquest divendres el projecte de futbol base per a la propera temporada i ho ha fet davant la presència de molts pares que han volgut escoltar de primera veu les explicacions del nou mànager del club, David Pirri. La incertesa que s'havia generat al club en les darreres setmanes havia provocat que alguns pares apuntessin els seus fills a altres clubs. Com a màxim responsable de la formació d'aquests joves, David Pirri ha enviat un missatge de tranquil·litat. Això sí, deixa ben clar que el nen ha de venir a gaudir del futbol. Que nuestro niño pues sea feliz y esté contento y vaya contento y se vaya contento. Es lo que queremos y lo que buscamos. Si amas a más, aprende a jugar al fútbol. Si amas a más, juega bien, se divierte y gana. Eso es maravilloso y terrible. Tenemos al niño más feliz del mundo. Si alguien aquí hace la inscripción para apuntar a su hijo y que su hijo sea Messi, yo le recomiendo que ya ni lo apunte, ¿eh? Sinceramente, ya que ni lo apunte, ni o Messi o Sergio Ramos, Cristiano Ronaldo. El mayor objetivo es que, como veo por muchos campos, de segunda catalana, de tercera catalana, de cuarta catalana y de primera catalana, personas de 33, 34, 36 años que no han abandonado el fútbol, que siguen queriendo estar en el fútbol, que van con ilusión a jugar al fútbol, que tienen esa ilusión y aparte son juegan al fútbol y aparte son entrenadores. Ese es el valor que yo quiero transmitir y que quiero que vuestros hijos adquieran aquí. Per treballar en la formació futbolística del noi, David Pirri també ha demanat la complicitat dels pares. Las notas de los niños, ¿vale? El tema de los estudios de los niños. Es importante también, tenéis ahí un, le voy a llamar un filón, ¿no? O tenemos ahí una manera de hacer estrategia con él, o porque si, yo no estoy de acuerdo en el que si no apruebas te borro y ya no vas a más a entrenar. No, sí, sí. Si no aprueba, vas a venir a entrenar, porque el niño tiene que aprender a organizarse y sacar horas para todo, para estudiar y para hacer los deberes y para todo. Y también va a venir a entrenar. Eso sí, va a venir a entrenar y a lo mejor si es el capitán, deja de ser el capitán hasta que apruebe. A lo mejor si viene, pues a lo mejor la primera semana que esto es estudio no ha aprobado, pues no parte de inicio, no es titular, pero juega, no es titular. Bueno, esa serie de estrategias que podemos ir montando un plan d'actuació para que el niño diga, ostras, no m'han borrado, pero esto lo tengo que sacar. Jaume Ventura, l'únic professional que continua de l'anterior junta directiva, dirigirà la secretaria tècnica del futbol base. Joaquín García, més conegut com a Juqui, serà el coordinador del futbol 11 i Carlos Navas, del futbol 7. Álvaro Morante serà el responsable de l'àrea de psicologia esportiva i, a banda del futbol base, també estarà present el primer equip. El Club Natació Terrassa va assolir 13 medalles, 7 d'or, 4 de plata i 2 de bronze, en la tercera i última jornada del Campionat de Catalunya Junior Open d'estiu que es va celebrar divendres passat a les instal·lacions del Club Natació Mataró. El balanç final de la delegació garenca ha estat de 34 podis, una actuació esplèndida que s'ha reflectit també en el subcampionat per clubs obtingut tant per l'equip masculí com pel femení. Així mateix, cal destacar que Paula López va finalitzar primera en la taula fina gràcies a la marca assolida en 400 metres lliures. Els representants locals van fer-se amb 7 títols, destacant Maria Buch, Laura Guerra, David Benítez, Enric Cristóbal i Paula López. A més, el natació va obtenir 2 ors més en els relleus masculí i femení de 4 per 100 metres estils. Neixen els Dragons de la Mola, nou club de rugbi de Terrassa. Han debutat aquest dissabte amb el primer partit de la seva història. L'estrena a la zona esportiva de Can Jofresa ha estat gràcies a un triangular disputat davant el Futbol Club Barcelona Rugbi Veterans i el Castelldefels Rugbi Union Club. Terrassa té des de fa ben poc un nou equip de rugbi. Es tracta dels Dragons de la Mola Rugbi Club, que han debutat aquest dissabte amb el primer partit de la seva història. L'estrena a la zona esportiva de Can Jofresa ha estat gràcies a un triangular disputat davant el Futbol Club Barcelona Rugbi Veterans i el Castelldefels Rugbi Union Club. En l'anomenada Rainbow Cup, els jugadors han destacat els valors d'aquest esport. Hay muchos valores muy, muy nobles de lo que es el respeto, lo que es la integridad como individuo y sobre todo como equipo. Digo, porque aquí el individuo de cara a lo que es el grupo suma, digo, y lo que hace es reforzarlo. Bueno, ya lo estás viendo, digo, que nosotros somos inclusive y han venido a apoyarnos perfectamente. Que vinguin a veure'l, que perdin els prejudicis
i veuran que el que pot semblar un esport molt dur, molt violent, molt agressiu, en realitat és un esport de força, de contacte, però amb molta camaraderia, amb molt esperit d'equip. Tots ells es feliciten del creixement que ha experimentat aquest esport en els darrers anys a casa nostra. Li falta una empanteta, però jo crec que estem cap al bon camí. Ja, jo porto molts anys practicant aquest esport i dona gust veure com està ara. D'on estàvem fa potser 20-25 anys, que en categories inferiors només hi havia 5-6 escoles de rugby, n'hi ha ara que em sembla que són 25-30 escoles de rugby. La victòria, que en aquests casos és el menys important, se l'ha endut al Futbol Club Barcelona en rugby veterans. Doncs molta sort a aquest nou equip de rugby local, els Dragons de la Mola. Amb aquesta informació arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Recordar-los que poden seguir l'actualitat, com sempre, a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i per internet. Bona tarda.